Animals de la ciutat. Qui hi ha darrere de l'ombra? Una formiga. Qui hi ha darrere de la font? Un gos. Qui hi ha darrere dels arbres? Un ratpenat. Qui hi ha darrere del banc? Un colom. Qui hi ha darrere de l'ombra? Una tortuga. Qui hi ha darrere de les flors? Un cargol. Qui hi ha darrere dels arbres? Una sargantana. Qui hi ha darrere del banc? Un gat. Wow! Quina és la seva meitat? El 1, el 2 o el 3? El 3. Quina és la seva meitat? El 1, el 2 o el 3? El 2. Quins animals tenen ales? Ratpenat. Colom. Quants animals tenen closca? Dos. Què mengen els animals? El ratpenat menja insectes, fruites, fruits i flors. La tortuga menja llavors, herbes, fruites, fruits i arrels. El cargol menja fruites i verdures. La sargantana menja caragols, escarabats, aranyes i grills. El colom menja herbes, llavors, cucs i fruits. La formiga menja fusta, insectes, herbes i menjar en descomposició. El gos i el gat mengen carn, peix, fruites i verdures.